m'havies espantat. Ja us ho deia que no podia ser veritat. Goku, però què et passa? Va, no facis bromes amb el gos, ara! Què deu ser aquest soroll? No puc dormir. Qui deu organitzar aquest escàndol? Goku ha mirat la lluna plena i s'ha convertit en un enorme home llop. Ni tan sols l'autor d'aquest episodi s'ho esperava. Què li passarà al pobre Goku?